Eu não tenho muita oportunidade na escola. Para ser no que meu filho, meu irmão, las atrás que le passen la matéria. No, para mim a educació és molt important. Fa 11 anys que en Mozart, pap per als amics, va arribar a Tenerife amb una patera que havia sortit del Senegal una setmana abans. Ho va fer enlluernat per les imatges que li arribaven quan veia partits del Barça i reportatges sobre la vida d'aquí. Diu que no ho tornaria a fer. Ha viscut 7 anys sense papers fins que l'empresa on treballa va arreglar la seva situació. Va ser llavors, el 2012, quan va poder tornar al seu país, on es va casar i on un fet casual li va canviar la vida. El 12 de novembre 2012, jo tenia el meu mòbil, el telèfon, anava llegint un e-mail, el meu telèfon. Doncs tenia 2 nens al meu costat, me preguntava, pap, què estàs fent? Jo li he contestat, pues estic llegint un e-mail. Me diuen, però com podem fer per saber el que estàs fent, escrivint i llegint? Jo li he contestat tranquil·lament, però heu d'anar a escola. M'han contestat, però com hem d'anar a escola si aquí no tenim escola? Quasi me cau al telèfon. Dic, aquí tinc de fer alguna cosa, tio. No puc pas deixar així, anar perdent generació, més generació. No podem pas perdre més. Som segle XXI. Doncs el 2016 vaig tornar al Senegal i parlar amb les autoritats locals, l'inspector d'Educació i de Formació del nostre departament. Ens diu, noi, si tu pots construir l'escola, nosaltres et donarem el mestre. És allà que comença a pagar la terra, el ciment, i pagar la fàbrica del bric amb meus propis diners. I des d'allà també he creat aquesta associació. Després de tornar aquí, he parlat amb el gent, amb meus amics que viuen allà a l'Escala, un grup francès i el suïs, he explicat el projecte. M'han dit, noi, amb aquest projecte no ens podem deixar tirat. Han creat aquesta associació a ETT França, l'altra de Suïssa també, a ETT Suïssa. Gràcies a ell, després de 5 mesos, l'escola estava oberta, amb 2 classes. Avui per avui ja tenim un 50% fet, però encara falta molt, perquè arribava 200 nens i nenes. I allà al govern me diuen que la classe podem ficar 50, màxim. Doncs si no es diu màxim 50, has de fer 4 classes. Avui per avui tenim 2 classes. No es falta 2 classes més i no es falta finalitzar a casa de mestre, no es falta al mur una petita dispensera i també un sistema per tenir aigua. Hem creat l'associació de Catalunya, AETT Catalunya, que m'estan ajudant molt. Vam anar allà, jo avui, parlar amb l'alcalde, que és una persona que ens ajuda molt. Ens diu, noi, nosaltres avui per avui econòmicament no podem pas ajudar, però hi ha moltes coses que podem treballar i podem ajudar-te. I la primera cosa ens diu, t'ofereixem al papalló i intentar organitzar una festa de solidaritat d'AETTO. Jo mai he volgut anar a buscar gent, explicar-la com està. No. Quan vaig veure que tinc de fer alguna cosa, l'he començat amb els meus propis diners. No es diu que vull fer. No, ja està fet. I per tant, tothom hi està entrant d'una manera que mai esperava. Qualsevol persona que jo li explico, uau, ja me llanço al mar. Jo no he tingut oportunitat d'anar a escola. Per això no vull que meu fill, meu germà, les altres que li passen la mateixa. No, per mi l'educació és molt important. Quan perdes una educació de bases, perdes tot. La primera cosa és estudiar. Quan tinguis estudi, quasi no tens frontera. Però si no tens estudi, quasi ja tens barrera tot arreu. És el que me va passar. Dic que en Àfrica no podem pas seguir així, sobretot Senegal. Si tu veus els gent que estan aquí, els immigrants, diguem, quasi 90% són del poble. No són de Dakar, la ciutat així. Perquè a Dakar tenen l'oportunitat d'estudiar, anar a la universitat i trobar feina allà, quedaran allà. El poble que no té escola, no té res, no té aquesta oportunitat. El que faran és, anirem cap allà. Vaig veure que he perdut una oportunitat.
Y la vida no se puede decir mai que ya está. Aquí arriba ya está. No, con tens voluntat ja te surt, penso jo. Per això vaig dir, tinc de fer alguna cosa, no puc pas quedar-me, no puc pas llegir, no puc pas escriure. Aquest món no vaig pas bé, sí. Doncs ara sí que sé llegir català, escriure-lo, i castellà, i el wolof, el francès. Sincerament no me l'esperava pas que me doni aquesta segona oportunitat. Però ara veig que sí que me la don, doncs no quedaré pas parat. Estic fent el que més m'agrada, és ajudar, sobretot les nens. No és sols els nens del meu poble, nens de Senegal, d'Àfrica, de tot el món. Jo vull que tot el món s'impliqui en l'educació de bases. Com que els nens han vist que estem fent escola al meu poble, diuen, pap, nosaltres al nostre poble no tenim escola, doncs per tant dic que no pararé pas allà. L'objectiu és anar ficant escola, anar donant oportunitat a les nens que no la tenim pas. Jo, com que estic aquí, tenia una mica oportunitat, si treballo, d'agafar el meu fill, portar-lo a una ciutat, pagar el seu estudi. Però les altres que estan allà no podran pas fer-la. Jo penso que la vida no tinc d'anar sols jo i meva dona i meva filla, meva família. No, hem d'anar per tothom. Per a mi seria, no sé, un lujo, un privilegio sortir a casa meu, anar a l'escola o jo pogués acompanyar-la a l'escola. Per a mi, el dia que arribo això, puc dir, estic supercontent, és el que vull veure.